Hola, soc Cristina Márquez i avui us parlaré d'una de les meves darreres obres, que és La creació, i que pertany a la sèrie Komorebi. Komorebi és una paraula japonesa que significa la llum del sol travessant les fulles dels arbres. L'obra recrea el fullatge del taronger que veig des de la finestra del meu estudi, que és aquest, a través d'un dibuix fet amb una barbotina de porcellana. La peça està formada per dos conjunts, un fet amb porcellana blanca, que reprodueix un fragment del fullatge del taronger, i l'altre fet amb porcellana negra, que reprodueix la mateixa imatge, però invertida. Com si el conjunt negre fos un reflex del blanc, mentre que en la peça Komorebi l'ombra que es projectava per les fulles de porcellana a la paret formava part de la peça, tenia una importància. A la creació vaig un pas més enllà i aquesta obra deixa d'estar al darrere per formar part del primer pla i a més es torna a matèria. És ombra i alhora un mirall, un reflex que, per què no, ve a completar la informació d'allò que projecta l'ombra. Com el buit a Orient, l'observació de les ombres enriqueix la nostra comprensió del món d'una manera similar. Tant la creació com Komorebi es nodreixen d'aquesta idea. El fil daurat simbolitza el valor d'aquesta mirada de la realitat més profunda i també ens ve a recordar el valor de l'acte creatiu com una via de connexió amb allò transcendent.